l'actitud torna de Gran Canària després de l'experiència de la Copa del Rei. Avui farem un repàs de l'aventura verd i negra, el torneig del CAO. El Badalona cau davant l'Atlètic Balears per 1-0. Els escapulats veuen trencada una sèrie de 3 victòries consecutives. Tot i així, bon partit dels homes de Manolo González. Òscar Rodríguez i Degito Gevesa guanyen la Maratés. La cursa reuneix vora els 3.500 corredors als carrers de Badalona, una prova que serveix de pas previ per la Marató de Barcelona. Molt bona nit a tothom. Comencem una setmana més al programa de l'esport i avui comencem amb el Joventut per tal de tancar aquí aquesta Copa del Rei 2015, el que hem viscut aquest cap de setmana. Avui ho acabarem de tancar en el programa i per fer-ho ens acompanyen en Xavi Ballesteros. Xavi, molt bona nit. Bona nit, Toni. I l'Albert Ventura, jugador del Fiat Joventut. Albert, molt bona nit. Què tal, Toni? Bona nit. Escolta, Albert, tant de temps de pensar en la Copa, de parlar amb la Copa... Ja està, ja ha passat. Heu tingut temps de viure-la realment, després de tanta expectativa que hi havia al seu voltant? Doncs sí, no? Crec que vam arribar el primer dia i hem marxat l'últim, no? Això vol dir que va anar bé, bueno, crec que hem donat el màxim tots els jugadors, crec que l'experiència ha sigut molt bonica, i bueno, això, no? Vam anar el primer dia i hem trobat l'últim, o sigui, més content impossible. Xavi, la penya, doncs, que tanca una nova participació sí, a la Copa del Rei. I una participació, podríem dir, que molt satisfactòria, tenint en compte que la imatge de l'equip del club surt reforçada, no només per el que va fer l'equip, sinó també pel que va fer l'afició, va estar a un molt bon nivell i realment la penya ha estat una de les sensacions d'aquesta competició. El primer pas d'aquest torneig no era senzill, era contra l'anfitrió, contra el Gran Canària, i el que preguntem, Albert, és com es planteja un primer partit d'una Copa del Rei, quina és la mentalitat amb la que s'afronta un partit com aquest? No, vam dir que havíem d'estar tots junts, no? Que el camp estaria a rebentar, que tothom aniria amb ells i que, bueno, que havíem de ser més que mai una pinya, estar tots junts, parlar-nos, comunicar-nos, estar molt concentrats i crec que durant tot el partit ho vam aconseguir, no? Sempre vam estar enganxats al partit i crec que vam arribar a les nostres opcions al final i això ens va donar, doncs, la victòria, es posaven nerviosos i crec que vam plantejar el partit i va sortir com volíem tots, no? Un bon partit que, a més, dona dret a jugar un segon round. Com viviu la victòria en el moment en què sabeu o que noteu que es guanya el Gran Canària? Com es viu, això? Satisfacció màxima, no? Vam estar molt contents. Ens van carregar l'anfitrió, la Copa l'havíem fet per guanyar, l'havíem fet, doncs, per avançar i venim nosaltres i ens el carreguem, no? Bueno, va ser un moment de molta satisfacció, molt contents. L'afició també que va venir a ajudar-nos també molt contenta i crec que, doncs, bueno, un passet, doncs, que podia haver sigut molt millor, però bueno, crec que el Madrid, doncs, va tenir un gran dia i no vam poder, doncs, guanyar-los. Aquesta és l'opinió de l'Albert Ventura. Anem a escoltar altres protagonistes. Ha sido un partido no el más vistoso quizás, pero con bastante tensión. Y creo que ellos han salido con muchísimas ganas, pero hemos sabido estar y en los momentos complicados pues no nos hemos venido abajo y nos hemos juntado todo lo posible y hemos sido capaces de sacar una gran victoria. Nosaltres sí que confiàvem en la nostra potencial, en les nostres capacitats, ho havíem demostrat a la primera volta i ho havíem demostrat en molts partits. Nosaltres teníem ganes de jugar, sabíem que podíem guanyar aquest equip i ho hem demostrat, no? Sabíem que era un partit molt complicat, que jugant contra l'anfitrió i tota l'afició en contra. Hem sabut fer el nostre joc i hem començat molt bé el partit. Al tercer quart hem tingut un moment de bajón. Hem sabut fer el nostre joc i seguir i contraposar-nos a la zona que ens han posat, que crec que ha sigut el moment clau per trencar el partit. I arriben després les semifinals amb el Madrid com a... Vaja, totes les apostes estava marcat. Tot i així, els primers 20 minuts, Xavi, de la penya són... sensacionals. Sí, sensacionals. Jo diria que pràcticament impecables, no? El conjunt del Madrid, hem de dir que va estar amb un percentatge d'encert molt en el tir i, a més, va estar molt intens. Però el Joventut ho va contrarrestar. Va començar molt fort, amb Dimon Malet i Clevin Hanna jugant a un nivell sensacional, però aquí s'hi van sumar tant els veterans com els joves, perquè paper determinant per joves com Àlex Suárez i també paper determinant per jugadors veterans, com és el cas de Sabaner, que va tenir actuacions brillants. El tercer quart, però, tot canvia una mica, sobretot el tercer quart. Albert, era impossible seguir el ritme d'aquests primers 20 minuts a la segona meitat?
Bueno, impossible, no crec que sigui la paraula, però que sí, va ser difícil. Ells van, sobretot, van pujar molt la seva defensa, van estar molt més agressius i nosaltres, doncs, bueno, crec que ho vam intentar, però també ells van tenir molt d'encert al principi, ens va penalitzar, no? Llavors vam voler intentar tornar a enganxar el partit, però ja va ser difícil, van agafar una renta de 10 punts i hem anat a tot el remolc i ja, aquests equips ja... Va ser molt difícil, no? Però bueno, crec que és doncs, això. Ells van pujar molt el seu ritme defensiu i va ser la clau. A part d'aquest desgast que us toca pagar per atacar un ritme com el que planteja el Real Madrid, a més, els 16 triples que anoten la línia 6-75 de ser la principal amiga de la penya aquest any passa a ser la principal enemiga. Què pensàveu quan veieu, o quan veies tu estant a pista, que hi havia un encert tan gran? Sí, ens vam fer el rècord de la Copa, no? Em sembla 16-25 o així. Bueno, doncs això, no? Quan aquests jugadors ja sabem el nivell que tenen i a sobre les fiquen totes, doncs passa el que passa, no? Però bueno, crec que no ens hem deixat anar en cap moment, vam seguir treballant, vam seguir intentant doncs, reduir la distància, però bueno, cada cop que ens apropàvem ens ficant un triple i va ser difícil, però bueno, crec que la imatge va ser molt bona durant tot el partit. Tot i així, a veure, quan parlem de partits que són eliminatòries, quan veus el partit costa avall ja, que dius, ostres, anem a remolc, que ens estan enxufant tot, no és més fàcil una mica deixar-se anar que continuar competint, com veu fer vosaltres? Perquè saps que te'n vas, que s'acaba el partit, que ja està, que no té res a fer. Sí, la veritat és que a vegades doncs, passa això, no? Que et deixes anar, però crec que, bueno, que molts doncs, van viure aquesta Copa com la primera i potser altra gent com l'última i hem d'anar en tot moment a tope, en tot moment deixant-nos-ho tot. I, bueno, crec que t'acaben fer, tot i que el Madrid se'ls va escapar, vam seguir lluitant, vam seguir intentant reduir les distàncies en tot moment i bueno, crec que és la clau doncs, per estar fent la temporada que estem fent. Vam parlar amb més gent, també, després del partit contra el Madrid. Ells han sortit pujant bastant el llistó d'intensitat i agressivitat, no? Sembla que també s'ha permès aquest salt d'agressivitat i això doncs, ens ha descol·locat una mica i ha sigut aquest parcial que ens ha matat, no? Després ens hem pogut refer, però ja la dinàmica era dolenta i ells ja han pogut fer el seu joc i ja han pogut bueno, fer el que fan. Crec que l'equip ha estat bé, sobretot a la primera part, competint. Bueno, a pesar que ells han anotat molts punts, un partit normal serien masses, nosaltres també estàvem encertats i bueno, això ens ha permès portar-nos que eren 6 punts d'avantatge, però el tercer quart doncs, bueno, han pujat línies, han estat més agressius i a sobre han començat a tenir un encert brutal i, bueno, i això al final doncs acaba fent mal. Han sido superiores en el tercer cuarto, han salido muy bien y bueno, en el tercer cuarto han roto el partido y bueno, ya se ha visto, ¿no? Contra el Madrid no te puedes permitir pues ningún bajón para ganarles y bueno, yo creo que hay que estar contentos de lo que hemos hecho, de eliminar al anfitrión y de la imagen que hemos dado y yo personalmente muy contento de mi primera Copa y una experiencia bonita. I davant el Real Madrid s'acabava l'aventura de la Copa del Rei per la penya. I què tal, Albert? A nivell personal, què tal ha estat aquesta Copa del Rei? Amb què et quedes a nivell personal? Doncs això, no? Una experiència única, inoblidable, doncs, que personalment a mi doncs, em fa seguir madurant, seguir creixent. I crec que bueno, doncs, jugar el primer partit contra 10.000 persones a groc, animant com bojos, doncs, són unes coses boniques que se't queda gravada. No? Aquell moment abans de sortir, que tothom coneix els noms dels altres jugadors, doncs la mica de gallina, la pell de gallina, no?, una mica. Sobretot això, no? I crec que, bueno, l'afició nostra també ha estat impressionant, venint des de molt lluny a animar, s'ha sentit en tot moment, ha estat molt bonic tot, molt bonic. I a nivell d'equip, què significa una participació a la Copa del Rei per la penya? Perquè és obvi que no té les rotacions que tenen altres equips. Significa més desgast, menys, és positiu, és negatiu? Com és a nivell d'equip? No, bueno, jo crec que nosaltres doncs vam tenir un desgast, està clar, però crec que, bueno, que vam suplir tots amb tots els jugadors, no? Crec que les rotacions, doncs, tothom va poder participar de la Copa, crec que va estar molt bé, crec que, bueno, que això, no? Que a nivell d'equip, tothom molt satisfet, bueno, el que he dit, no? Hem sigut una pinya, tots junts en tot moment, i això ens ha permès, doncs, primer guanyar la Gran Canària i després contra Madrid, doncs, donar la cara. Més valoracions vam recollir també a Gran Canària. En un primer moment costa veure, no?, aquest aspecte positiu, però sens dubte jo crec que
hem fet una bona copa, ja vam arribar aquí que no s'ho esperava ningú, vam guanyar ahir que tampoc s'ho esperava ningú i avui doncs fins al tercer quart hem fet patir el Madrid, no? Que pocs equips d'Europa ho han fet. Així que sí, jo crec que hem de marxar contents i que en uns dies ho podrem veure millor. Ha sido muy especial, la verdad, por muchas razones. Al final es un poco amargo cuando eres una persona tan competitiva, pero bueno, hay que dar un paso atrás y valorar lo que se ha hecho, más veniendo de la manera que llegamos aquí. Y ahora mismo lo importante es que esto nos sirva para hacer un punto de inflexión y ir hacia arriba en lo que queda de liga. La actitud no es res a recriminar, creo que hem d'estar ben orgullosos, però bueno, el que volem és guanyar i ara doncs, bueno, una mica fotuts, però crec que amb el temps sí que veurem més positius. Bueno, el pressupost d'uns amb els pressupostos d'uns altres i les plantilles que hi ha, doncs crec que l'equip, a pesar d'aquesta diferència final, doncs realment sí que lluita i que sempre competeix. Aquí estem veient aquest ball del Joventut que fa abans dels partits. Albert, què és això? Què és aquesta preparació? És la jaca de Males, no? Ja la feia abans a la penya, bueno, i vam dir entre tots que ens agradaria fer-la abans dels partits. I, bueno, sortim molt motivats, tots molt, molt excitats i molt, crec que serveix, bueno, va molt bé, no? Va molt bé. La lletra no s'entén gaire, no, per això? A més, la segueix fent Males. Vale, igual que els anys enrere, que algú ho ha provat de fer-ho. Però no ha de ser ell, no? Deixa'm dir que agraïm molt que ens deixessin gravar, perquè normalment és una cosa que feu a intimitat, podríem dir. I ara aquí veiem ja l'afició. Aquests sí que no estaven per intimitats, a Gran Canària, tota pista, tota l'afició, tota la il·lusió. A més, com veiem aquí, aficionats que els veiem cada dia a Palau Olímpic, Xavi. Sí, 300 aficionats que van anar, alguns amb el xàrter del club, altres pel seu compte. La veritat és que la Copa de Nit la va guanyar l'afició de la penya amb diferència i, evidentment, allà, tot i ser minoria, també es van sentir en tot moment, tot i que estaven a la part alta i amb un racó. Però, Albert, el fet que hi hagi l'afició amb vosaltres parla del que és una família, no? L'equip i l'afició. Sí, sí, bueno, crec que això, no? Agraïs en tot moment que vinguessin, que és un viatge difícil, llarg. Bueno, ens vam sentir en tot moment i molt agraït pel que vam fer pel suport. No? Crec que, bueno, doncs, que els dèiem tot amb ell i que, bueno, havent sigut olímpic, doncs, els següents partits doncs, fem una alegria. No? I mentre aquí veiem alguns dels aficionats que estaven a Gran Canària, evidentment no tots els que seguien la Copa del Rei van poder desplaçar-se, els altres es van reunir a la discoteca Sarau, on també es va omplir molta gent, on també van seguir els partits, on també van seguir l'emoció dels nervis. Albert, quan veus que tanta gent es reuneix al voltant del que esteu fent vosaltres, què et desperta? Perquè, clar, és una activitat que tu fas, no? Un joc que tu practiques i que desperta tota aquesta moguda darrere. Sí, no, la veritat és que molt contents, no? Aquest any, doncs, es veu l'afició molt més identificada amb l'equip, l'afició, doncs, es belluga, es mou, venen a Manresa, venen a Andorra, venen a ple desplaçaments i, de sobre, doncs, es reuneixen tots a veure el partit d'un local, doncs és molt bonic, no? Molt bonic l'ambient que està vivint aquest any i ojalà doncs podem seguir donant alegries. Doncs per seguir donant alegries canviem absolutament i radicalment de tema, perquè deixem la Copa del Rei, ho dèiem abans de començar, tant de parlar-ne i ja s'ha acabat i ara toca la CB, que és com el dia a dia, no, Albert? Sí, sí, ara ja toca la realitat, no? Tornar doncs a la CB, que encara queda quasi tota la segona volta i, bueno, doncs seguir treballant dur per intentar, doncs, tenir el segon premi de l'any, no?
I el proper arribat, Xavi, el que estem veient, l'Obradoiro. Sí, dissabte a les 8 del vespre. La penya, recordem que porta 3 derrotes consecutives, que té el desplaçament a Santiago de Compostela molt difícil. Estem veient imatges de la derrota que va patir la penya la primera volta a casa contra l'Obradoiro, per tant, molt en compte, l'única que va patir, i que després li ve el Madrid a casa i ha d'anar a Vitòria. Per tant, és importantíssim aquest partit. Ara nosaltres el que fem és repassar els resultats de les altres categories del bàsquet de la nostra ciutat. Hem parlat de la CB, hem parlat de la Copa del Rei, i ara anem a parlar, comencem parlant de la Copa Catalunya, on el Sant Josep i el Lluïsos de Gràcia, per exemple, han ajornat el seu partit i el jugaran aquesta setmana, el dijous. En canvi, el Círcul Catòlic sí que va jugar. 95-89 va doblegar el líder del grup, el Castellbisbal, la Minguella, que va caure a casa davant d'un Sant Adrià encertadíssim des de fora de 6-75, i el Sant Andreu, que va estar a punt de donar la sorpresa a la complicada pista del grup Barna, la primera catalana. Partit ajornat el del Badalonès, i a la primera femenina, atenció, perquè el Sant Andreu amb aquesta victòria es situa quart ja a la classificació. I deixem ja, com dèiem, la Copa del Rei, i deixem també el nostre convidat. Albert, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, moltes felicitats per tot el que esteu fent. Està fotut per la Copa i perquè va perdre la Minguella. Sí, va perdre la Minguella. És estrany perquè últimament parlem més de victòries que de derrotes. Xavi, que vagi molt bé. Bona nit. Nosaltres el que fem és una parada per la publicitat. Tornem de seguida amb el futbol i el poliesportiu. Fins ara mateix.